La Coma és un barri invisible, inviable i invisible. Està al mig del nord-est, prop de les instal·lacions de la televisió autonòmica, prop de la Fira de Mostres, prop de Quinòpolis, del parc tecnològic, però mil·limètricament aïllat de tot això. Ja s'han ocupat els constructors i les autoritats que no romanga completament allunyat de tot, que els seus habitants no tinguen accés als servicis bàsics o als cobejats, equipaments que els rodegen, que no es barreguen amb els ciutadans de primera classe, que anualment evadeixen els seus impostos com Déu mana. Per no ser, no és ni tan sols un barri dormitori, perquè els seus habitants no ixen d'allí per anar a treballar. Ells no van a treballar. La Coma seria un camp de concentració contemporani, un gran contenedor de deixalles humanes, amb aquiescència d'aquells que no recebeixen, que l'ignoren, que l'esborren, que els desmaterialitzen, aquells que sí que tenen el seu domicili a la Coma, s'hi han fet fort i han criat a arrels profunds i malaltes en els seus carrers de fans pudents. Els blocs d'habitatges fets de rajoles vermelles van començar a emergir en aquell ciment solar al principi dels anys 80. Les primeres vivendes van ser ocupades per centenars de persones immigrades que vivien en la perifèria de la ciutat de València, en barraques, en infraviviendes vergonyoses. Totes les finques tenen la mateixa estructura, sols una col·lecció de capses de mistos idèntics que es lineen de forma ignominiosa enmig d'un no-res, dissimulant enmig del zero de l'absència.